1967 a construir damunt d'una antiga mesquita. Les obres de finalització van acabar l'any 1802. Està dedicat a Sant Joan Bautista, que és el patró de Benicolet. L'església és d'estil neoclàssic. Hi ha un retaule de fusta molt bonic. Als laterals hi ha 8 capelles dedicades a diferents sants. La més destacada és la del Crist de la Fe, una imatge emmarcada dins d'una nínxola, una pintura representada de Benicolet. Que simbolitza la protecció del Crist sobre el Benicolet. La qual església es troba en bon estat de conservació, perquè l'any 2014 va ser restaurada canvi el sol i posant marbre a tot el sòcul.